La fiesta del carnaval es una de las más celebradas por el colectivo LGTB. El disfraz deja mostrar una parte escondida, divertida y sin prejuicios. Pero ¿dónde está la otra cara del carnaval? ¿Quiénes son las personas que hacen posible estas fiestas? Las personas voluntarias son las que, en las entidades LGTB, están haciendo posible las diferentes fiestas. Este año el Casal Lambda lo ha vuelto a celebrar, pero si dejamos plumas y pelucas de lado, podremos centrarnos en el motor real de la fiesta. Fem de tot, la veritat és aquesta. Des de lo que és comprar les begudes, encarregar-nos de que hi hagi la barra aquesta de ferro, a veure quin se la pot deixar, des venir a muntar-ho. Com que aquí estem compartint aquest espai amb molta altra gent, doncs, per exemple, hem de venir a les dugues, que és quan acaba l'activitat última, i endollem la nevera i la carreguem. I llavors a les 6 les begudes ja estan fresques. Preparem tot, muntem una mica la sala, muntem la barra, les taules, després hem de desmuntar-les. La fiesta puede ser un éxito si todo está bien organizado. El esfuerzo del voluntariado no es poco. ¿Cuál es la motivación que se tiene para trabajar mientras el resto disfruta de la fiesta? I a partir de que vaig estudiar integració social, vaig anar a fer les pràctiques al Casal Lambda. I un cop acabades em vaig quedar voluntari, perquè realment vaig trobar que aquell àmbit era el que més m'agradava. No? I el fet d'ajudar la gent, de poder donar un cop de mà a una persona que en aquell moment ho necessita i que un ja s'hi ha trobat una altra vegada i que t'hagués anat molt bé que algú hagués estat allà, pues penso que és un gran que és una de les meves motivacions, no? El hecho de sentirse parte de la misión de la entidad es una clara motivación para las personas voluntarias. La ayuda mutua crea redes y devuelve beneficios personales que van más allá de lo económico. El voluntariado es necesario para el buen funcionamiento de las entidades, de las actividades y a la vez crea un bienestar personal que ayuda a la reflexión sobre los modelos de relación social que establecemos. És una gran satisfacció valorar molt més el que un té, perquè te'n dones compte que des d'un aspecte material a un aspecte de potser una estabilitat en unes situacions o unes altres, veus que hi ha gent que necessita i a comparativa doncs, se suposa que tu ja ho tens per experiència o perquè ja has viscut aquella cosa. No? Llavors penso que et pot tornar una mica més humil i a la vegada agraït. No? Per és de dir, bueno, ostres, pues mira, sort, no? No sé, jo penso que el poder ajudar, realment, tothom creu que estàs ajudant els altres i jo penso que la gran majoria de vegades t'estàs ajudant a tu mateix.